Que ha sigut una temporada, bueno, d'una lesió, pues, en què un principi pues, pareixia una cosa i al final ha sigut una altra. No és fàcil. Quan tens un temps de baixa més o menys marcat, que en teoria és curt, i veus que se va allargant, que no et trobes bé, no tens bones sensacions, seguixes treballant, damunt veus que eres un home important per a l'equip, no pots ajudar dintre del terreny de joc, que damunt és on t'agrada estar i on t'agrada ajudar, però bueno, això al final, aquestes coses de la vida sempre que a mi, pues, hasta ara, una cosa així no mai m'havia passat, pues, sempre te serveix sempre a aprendre, per a millorar, i hasta ara l'important que ja estic així, al costat dels companys, en un moment en el que n'hi ha que estar, on mos ho juguem pràcticament tot, i content de tornar a estar amb ells i poder sumar, poder ajudar i poder estar dins del terreny de joc, que és on m'agrada parlar. Amb tot el que ha passat aquesta temporada, amb els canvis d'entrenador i tal, és més dur per un jugador com tu, que sempre demostra aquesta ràbia, aquesta empenta, el fet de no poder ajudar sobre el verd? Sí, clar, al final, quan tot va bé, quan va tot rodat, és molt fàcil estar, no? Però en els moments complicats, jo sempre dic que és on se veuen els jugadors i la gent de veritat, quan les coses van mal donades, i jo en els moments complicats, la veritat que és quan més m'agrada estar. Victòria important l'altre dia, tu deies a l'hora de la veritat, perdó, necessitava aquesta victòria de forma urgent, no?, per la situació de l'equip. Sí, com aigua de maig, no? Com se diu, era un moment que les coses, pues, no ens estaven sortint. Des de que Raúl pues, va marxar, pues, l'equip, el mes de l'arribada d'Iñaki, dona un salt per a bé, jo crec que no ens vam acabar de trobar, però bueno, al final ara està Dani, estem amb Ordenei, igual que també estàvem amb Iñaki, però al final l'important d'aquests primers partits és el guanyar, no? Perquè encara que tingués, pues, bones sensacions, si no arribes a guanyar, no? Pues és com que dudes altra volta, tal, però bueno, al final l'equip se va veure que anàvem tots amb moltes ganes, vam competir molt bé, i si estem així, no? És que és molt difícil, perquè la qualitat està. Llavors, si aconseguim donar el 200% que cada un el tenim, i des d'aquí fins al final, jo crec que serà tot molt més fàcil. A partir de la Real Societat també va ser el nàfic més reconeixible potser de tota la temporada respecte al que veiem l'any passat. Bueno, jo crec que va ser un nàstic al que la gent de Tarragona li agrada, no? Un equip que ho deixa tot, que lutxe cada valor com si fos l'últim, com si li anés la vida, no? Després està clar que, com ja t'he dit abans, que la qualitat individual està, però aquest esforç de sacrifici, d'unió, d'equip, jo crec que és el que li agrada a l'afició del Nàstic. Jo crec que la gent estava, per aquest partit, estava contenta, i la gent és això el que vol, i és el que nosaltres ens hem de carregar de donar-li a la gent. I ara toca anar al cap del Barça B. Quin partit preveus? Bueno, pues jo crec que ens anirà bé el partit de la Reial, perquè jo crec que són dos filials molt semblants. La Reial és veritat que et juga molt, molt bé, i a la millor, pues, el Barça no et juga com a col·lectiu tan bé, però individualment jo crec que té algun jugador que és millor, però ja t'he dit que hem que partir de la base d'aquest fin de setmana, no? Si estem així, ens podem permetre i somiar de que podem traure perfectament els tres punts, però hem d'anar igual o millor a aquest del llistó que hem marcat, i des d'ahí per amunt. Sí, escoltant-vos als jugadors i a l'Andrani l'altre dia després del partit, es comentava com un tipus de responsabilitat que bé s'ha guanyat, la imatge ha sigut molt bona, però que, a veure, això tot està obert, per bé i per dolent, no? És a dir, no hi ha reescrit encara aquesta temporada. No sé si és aquest concepte el que s'ha de fer valer a dins del vestidor, que es pot fer de tot encara aquesta temporada. No,
El que se parla en el vestidor més que res està clar, que se tenia ganes de guanyar perquè la situació era complicada i quan no guanyes, pues estar així tantes setmanes sense guanyar, pues és complicat i al final pues, és com un alliberament, no? General, però que tenim clar des del vestuari que n'hi ha que anar partit a partit. Ara en Barcelona tenim una altra final, no? Perquè al final han decidit nosaltres per conforme anar la temporada que tinga que ser així. Tenim una altra final, n'hi ha que anar a Barcelona a guanyar. I, bueno, i quan anem a Barcelona a cada 90 minuts i haguem guanyat el partit, pues ja parlarem. I ara cada partit hem d'afrontar com una verdadera final. I una altra cosa també del debut del Dani. Després del partit comentava, el que s'ha de fer és fer-ho fàcil, no complicar-ho amb els jugadors. Ho necessitava també la plantilla de fer un reset i dir, anem a jugar més fàcil, no ens anem a complicar tant la vida que al final potser no és tan complicat tot plegat. Sí, n'hi ha voltes, no, que dels moments complicats la forma de sortir fàcilment és fer les coses pràctiques i bueno, al final Dani és una persona que jove, amb moltes ganes de treballar, pues molta il·lusió i bueno, és això que ha contagiat també una mica a la gent. Nosaltres ja portem 2 anys amb el Dani, sabem les capacitats pues que té, no? com a segon i les capacitats futbolístiques i tot el que és, i ja el coneixem i, bueno, i que al final pues, la gent també té ganes de voler, no? I de saber que no està al seu nivell i que té ganes d'apretar, i ha sigut pues una mica tot el que hem donat aquest pas i ja està, com he dit, n'hi ha que seguir, evidentment no hem fet res ni molt menys, no hem guanyat un partit. I aquesta és la línia a seguir, n'hi ha que seguir així i traure molts més punts i guanyar partits.